Molt bona nit. La corba dels contagis continua a l'alça a les nostres tres comarques, 40 més que el passat divendres i un total de 190. Destaca l'augment registrat a Ontinyent, on en només una setmana s'han detectat dos grans brots, un d'origen social i altre laboral. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa al nostre sumari. Les tres comarques registren altre repunt de casos Covid amb 40 positius més. Fotur, la Federació d'Oci i Turisme, celebra la seva gala anual i lliura els premis que reconeix el treball dels professionals que recolzen al sector. El Museu Arqueològic d'Ontinyent acull l'exposició de la UNED Dones d'Etiòpia per a recaptar fons per a la seva formació. El govern escull la Font d'en Carròs per anunciar el seu pla d'inversió en l'educació de 0 a 3 anys que destina 70 milions d'euros a la comunitat. El Museu Casoleria d'Àngel Domínguez de Potries rep el reconeixement de la cultura 2021 atorgat per Diputació. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, 40 casos més es registren a les nostres tres comarques des del passat divendres, però aquest augment no s'està traslladant als hospitals. A tot el Departament de Salut, la incidència ja puja a 100 casos per cada 100.000 habitants. 40 positius més que el passat divendres és el que registra l'última actualització del Conselleria a les nostres comarques de la Costera, la Canal de Navarrés i la Vall d'Albaida. Un nou repunt que eleva els casos actius fins a 190, 196 al cas de tot el Departament de Salut Xàtiva-Ontinyent, que ja es troba en 100,98 casos per cada 100.000 habitants. La bona notícia és que aquest increment no està comportant una major pressió hospitalària, amb 5 pacients ingressats i amb dades d'ocupació normals. Els pitjors casos Covid s'estan registrant en persones no vacunades. Anant per comarques, la Vall és la que comptabilitza l'augment més destacat, amb 30 nous casos i 100 totals. La meitat d'ells, 49, 16 més que el passat divendres, es troben a Ontinyent, on en una setmana s'han detectat dos brots. Un d'11 casos i origen laboral i altre de 10 i origen social. Unes xifres que situen la incidència en 138,62 casos, apropant-se al 150 que marca el risc alt. En la Vall destaquen també els 10 casos nous que suma Gelo de Malferit, que totalitza 14 i una incidència de més de 300, i Bocairent, que augmenta en 6 els actius. Pugen en un positiu Agullent, Albaida i Alfarrasí. El virus reapareix en Benigànim i Montitxelvo amb un cas i baixa en l'Olleria fins als 10, després de donar d'alta a 7 veïns. La Costera incrementa en 4 els actius i suma ara 73 en total. Destaquen els 6 que incrementa Canals, ara amb 10, o els 9 que trobem en Vallada després de sumar 3 positius nous, altra localitat que es troba en risc extrem. Barxeta també suma altres 3, es queda en 4 els mateixos infectats que té Moixent després de registrar 2 més. Per la seva part, Xàtiva baixa en 12 els positius i es queda amb 35, mantenint en risc mitjà, però reduït fins a 119,73 casos per cada 100.000 habitants. En la Canal hi ha 5 veïns més amb Covid, amb un total de 17 actius. 4 d'ells els trobem en Gella, que ha registrat un menut brot educatiu, i la localitat totalitza ara 5 casos. Bicorp i Navarrés sumen un més i un menys en Guera, que té 5 actius. Agna manté els 2 que ja tenia. Ximo Puig ha reivindicat el sector de l'oci i el turisme com creador de prosperitat i ha agraït la responsabilitat mostrada durant tota la pandèmia. Una afirmació que ha realitzat a la gala anual i entrega de premis Futur. Aquest sector donava el 2019 treball a 325.000 persones.
El Palau de les Arts acollia aquest dimarts, el 16 de novembre, la gala anual de la Federació d'Empresaris de l'Oci, Turisme, Joc, Activitats Recreatives i Indústries Afins de la Comunitat Valenciana Futur, en la que també es feia lliurament dels guardons que concedeix la Federació. En ella, el president de la Generalitat, Ximo Puig, mostrava el seu agraïment al sector de l'oci i del turisme per la lleialtat mostrada durant la pandèmia. Fuisteis los primeros en cerrar por voluntad propia cuando el mundo se venía abajo y fuisteis los últimos en reabrir tras una dura travesía y soportando incluso que se os señalara de forma injusta. Habéis sido un aliado esencial para superar la pandemia. Por todo ello, ahora y siempre, el agradecimiento mío personal y de la Generalitat. Muchas gracias. Por eso hemos intentado, en la medida de lo posible, estar a vuestro lado, con ayudas destinadas a resistir, con ayudas dirigidas a la empresa turística, el bono Viagem y todo lo que hemos podido hacer también en el ocio nocturno. Todo ello, insuficiente en cualquier caso, ha sido un acto de justicia. Unes ajudes específiques per a l'oci nocturn, dotades amb 8,5 milions d'euros que han arribat a tots els sol·licitants. Fue el primer cierre patronal voluntario que se hizo en España. Y así lo hicimos, antes, dos días antes del decreto de alarma. Cerramos nuestros locales y aquello era el inicio de una pesadilla. Una pesadilla que se ha llamado COVID-19. Aparte de ello, la falta de un registro de establecimientos públicos, María José, que venimos 40 años reclamándonos, nos dejaba sin ningún tipo de cobertura legal. Tuvimos que inmediatamente, y tengo que estar siempre agradecido al equipo de Turismo y Comunidad Valenciana y a Francesco López, en dos meses con nuestra colaboración hicimos un registro público de establecimientos y hoy hay 1.280 establecimientos en toda la Comunidad Valenciana que no lo teníamos. Gracias a eso hemos podido acceder a esas ayudas para las salas de fiestas, baile y discotecas. Al seu discurs, el cap del Consell reivindicava el sector del turisme i de l'oci com creador de prosperitat. Un sector al que l'esperen noves ajudes, tant de fons europeus com del govern d'Espanya, que convertirà Benidorm en la capital espanyola dels destins digitalitzats amb 130 milions d'euros d'inversió. Hablamos mucho, sabéis, del peso que tiene en el PIB el turismo, pero a veces es útil bajar al dato concreto y os voy a dar una cifra que es impresionante. Antes de la pandemia, esta industria de la felicidad empleaba a 320.000 personas. Si juntáramos a todos esos trabajadores y trabajadoras, sus familias, formarían la ciudad mayor de la Comunidad Valenciana. Eso es el turismo, un motor, un generador de prosperidad. Por eso quiero que sepáis que vamos a seguir a vuestro lado en este momento de transiciones. El cambio, os lo digo, será y nos hará más competitivos. Y ahora tenemos herramientas potentes. Vamos a tener los fondos europeos, 139 millones va a tener la Comunidad Valenciana para el turismo en los próximos años. Y contamos con el concurso de las administraciones y también el apoyo del Gobierno de España. En cualquier caso, hay un objetivo. El futuro del turismo pasa por la sostenibilidad ambiental y la gestión inteligente. Y ahí vamos a trabajar juntos. Aquesta 45è gala d'aniversari i 13è Premis Futur reconeix també el treball dels professionals i empreses del sector i els mitjans de comunicació i institucions que recolzen l'oci, el turisme i el joc. Enguany, entre altres, ha reconegut la tasca del periodista Joaquim Prat del programa 4 al dia. Queremos estar cerca de la gente, de ustedes, de los espectadores. Exactamente igual que todos aquellos que integran el sector de la hostelería, del ocio, de la cultura, del turismo, del juego. Somos un programa que nace con vocación de servicio público, igual que su sector. En total foren 21 els guanyadors dels Premis Futur que reberen aquest guardó dissenyat per Francis Montesinos. Esta es vuestra noche. Y yo, Víctor, quiero decirte que es extraordinario que con toda la dificultad hayáis mantenido el ánimo y que hoy estéis aquí para divertiros y para reconocer a aquellos entre vosotros que pensáis que merecen un reconocimiento especial. Enhorabuena a todos los premiados.
Enhorabuena porque además habéis hecho un elenco de premiados que muestra la diversidad que nos distingue a la Comunidad Valenciana. Mar y montaña, arte y gastronomía, fiesta y tradición, solidaridad y responsabilidad, grandes empresas y excelentes plantillas. Gracias a todos. La gala més veterana i de major convocatòria del sector es va iniciar als anys 70 com un sopar empresarial de sales de festes, ball i discoteques. Poc a poc aquesta cita ha anat consolidant-se en el temps, afegint nous col·lectius i convertint-la en una gala de lliurament de premis. Ontinyent ha inaugurat l'exposició Dones d'Etiòpia amb bellíssimes fotografies de José Prieto. Aquesta mostra itinerant amaga, a més, una noble causa, ja que també recapta fons per al desenvolupament d'aquesta extensa regió de l'Àfrica. El Museu Arqueològic d'Ontinyent ha obert les portes a la mostra fotogràfica itinerant Dones d'Etiòpia, una exposició organitzada per la UNED que reflecteix el dia a dia de xiquetes i dones etíops i que es podrà visitar fins el proper 26 de novembre. Nosotros estamos para cubrir también una formación, además de arreglada, una formación también y una información cultural. Y esta exposición forma parte de esa programación precisamente, de la programación de extensión universitaria y extensión cultural. Me gustaría hacer una llamada a la población de Ontinyent para que viniese a visitarla. Creo además que se debe de venir no solamente para ver una exposición fotográfica, que tiene mucho que ver con el arte y el estilismo es magnífico, sino también que vea, que comprueben que es un proyecto de una ONG. Esto parte de una ONG que es ADS, Amigos de Silva en origen y actualmente Acción de Desarrollo y Sostenibilidad. Una associació sense ànim de lucre que porta anys construint pous als pobles etíops amb la finalitat de millorar la seva qualitat de vida i en la que col·labora l'autor de l'exposició. Etiòpia és un país increïble. No tienen nada, absolutamente nada. No saben si mañana beberán, si mañana comerán. Y es gente más feliz que nosotros. Entonces, esto es lo que a mí me marcó. Y yo, que soy uno de mis hobbies, es la fotografía, y soy fotógrafo de paisajes, de puestas de sol, etc., pues veréis en esta posición que al llegar a este país me convertí en un fotógrafo de retratos, porque lo que quería es llevarme el alma de esta gente tan feliz. La fotografia és la seva manera d'ajudar a aquest país on sorprèn l'alt índex de pobresa i el contrast dels somriures en les cares de la gent. Des de l'Ajuntament d'Ontinyent, agrair-li a la UNED la seva participació i el seu interès per portar així l'exposició de dones d'Etiòpia. Crec que és una iniciativa necessària i important, necessària perquè cal visibilitzar a les dones en totes les parts del món, conèixer també la seva realitat, els obstacles i les dificultats que es troben en el dia a dia, en la seva vida, i per altra banda també sensibilitzar a la població, perquè jo crec que la lluita contra la violència masclista, la lluita per la igualtat d'oportunitats entre homes i dones, no és una qüestió només dels països europeus, dels països que estan considerats com del primer món, sinó que és una lluita global, una lluita que ha d'estar en totes les parts del món. Nombrosos retrats en blanc i negre contrasten amb altres imatges molt acolorides de grups de dones en els seus quefers diaris i en una de les funcions de les xiquetes, que és recollir diàriament aigua per al seu llogaret, fent de vegades 10 i 15 quilòmetres des del seu poblat, unes distàncies que ocupen el seu temps impedint que puguen anar a l'escola, mentre els seus germans homes sí que ho fan. Estem en una exposició que és algo més que fotografies, és una exposició sobretot solidària i que vol expressar en les fotos i en els comentaris que al peu de cada foto un projecte solidari en Etiòpia, sobretot dedicat o encarat a les dones d'aquest país que tanta pobresa i desigualtat. L'exposició que ara acull Ontinyent continuarà el seu periple, recorrent altres punts de la geografia espanyola. Volem donar les gràcies també a la UNED Ontinyent, que ens ha permès i ens ha facilitat la informació per a poder dur aquesta exposició així al Mahoba Ontinyent. Tots els diners recaptats es destinaran a beques de formació de la UNED dirigides a llicenciades i doctorades etíops.
És el primer institut escola de la Safor i ha estat possible amb el pla edificant i una inversió de 5,6 milions d'euros. Parlem del centre Francesc Arròs, que ha estat visitat pel president Puig i la ministra Pilar Alegria. La ministra ha anunciat així el pla que té el govern central per a l'educació infantil i la creació de places públiques. La ministra d'Educació i Formació Professional, Pilar Alegria, ha anunciat en la seva visita al nou CEIPSO, Francesc Arròs, en la Font del Carròs, la inversió per a la comunitat valenciana de 70 milions d'euros per a posar en marxa els propers 3 anys 6.800 places públiques de 0 a 3 anys. Un anunci que per al president Ximo Puig demostra la sensibilitat del govern central davant les necessitats del territori valencià, a més de validar l'esforç que està realitzant la Generalitat per a generalitzar la gratuïtat de l'educació infantil. Puig també ha destacat que aquest percentatge de recolzament està inclús per damunt del pes poblacional de la comunitat. Los presupuestos que hemos aprobado recientemente, uno de los grandes objetivos es llegar a que todos los niños y las niñas en el próximo curso escolar de 2 años tengan una plaza en los centros escolares públicos de la Comunidad Valenciana. Y en ese sentido creo que es muy importante que mañana el Consejo de Ministros valide económicamente además esta posición. Yo le quiero agradecer a la ministra la sensibilidad, además de recoger una parte de proyectos que han surgido desde esta comunidad y que hacen que incluso el porcentaje de apoyo del Gobierno de España esté por encima de nuestra población, lo cual habla muy bien de la comunidad escolar de la Comunidad Valenciana y también habla muy bien del Gobierno de España, que sabe atender la necesidad de nuestro territorio. El president ha destacat, per altra banda, l'aposta de la Generalitat per una educació pública de qualitat com la millor garantia de futur. D'ací la millora en infraestructures educatives a través del pla edificant, tal i com s'ha fet a aquest nou centre Francesc Arròs, que compta amb unes instal·lacions completament noves i adaptades a criteris de sostenibilitat i integració de l'entorn. La inversió d'aquest centre, que té a més la peculiaritat de ser el primer Institut Escola de la Safor, ha sigut de 5,5 milions d'euros. El proper curs oferirà serveis educatius des d'infantil fins segons de l'ESO. Este edifici, esta infraestructura, ha estat possible gràcies a l'impuls de la comunitat educativa, moltíssimes gràcies, directora, i a l'impuls de l'Ajuntament, junt al reforç, a lo que significa la iniciativa edificant que s'està llançant des de la Generalitat. Nosaltres vam fer la iniciativa edificant perquè volíem compartir amb els ajuntaments l'acceleració necessària de tot el procés de renovació educativa de la Comunitat Valenciana, que comença per les infraestructures, però que no és el més important les infraestructures. Les infraestructures són necessàries i quan millor siguin, com en aquest cas, millor. Però el més important, sense dubte, per a aquesta nova frontera de l'educació a la Comunitat Valenciana és la professionalitat de tots els professors, les professores, els mestres i l'impuls que li donen. El nou centre té 4 aules d'ESO i la Conselleria i Ajuntament estan preparant una tramitació mitjançant edificant per ampliar les instal·lacions i acabar d'implantar tota l'etapa de l'ESO al centre. En la construcció, l'equip d'arquitectura ha tingut en compte la integració paisatgística de l'edifici. A més, s'ha dissenyat una orientació i un sistema d'aïllament tèrmic que manté les instal·lacions fresques en èpoques de major calor sense necessitat d'aire condicionat. Compta també amb un gimnàs i un trinquet amb diferents accessos perquè puguen ser utilitzats tant per la comunitat educativa com per a realitzar activitats esportives municipals. Una escola, sobretot, és un motor de desenvolupament social i cívic d'un poble. I així es demostra, des de la perspectiva esportiva, un trinquet magnífic que quasi pareix el Pelayo, un poliesportiu i un centre cívic d'aquest motor, naixerà també la Font del Carròs del futur. La inversió planificada en la millora de les infraestructures educatives de la Safor per Educació arriba als 89,1 milions d'euros per a millorar i ampliar la xarxa de centres educatius públics de 18 municipis. El 2018, la Generalitat va reconèixer com a museu el Museu Casoleria d'Àngel Domínguez de Potries, que ara rep el reconeixement de la Cultura 2021 per part de la Diputació. Una instal·lació que arreplega tot el llegat terrisser d'aquest poble de la Safor.
L'equip de l'Etno, Museu Valencià d'Etnologia de la Diputació de València, ha atorgat al Museu Casoleria d'Àngel Domínguez de Potries el reconeixement de la cultura 2021 a la conservació i divulgació del patrimoni etnològic local. Un guardó que rebia l'alcaldessa Assumpta Domínguez de mans del diputat de Cultura Xavier Rius. Per aconseguir aquest reconeixement, s'ha valorat la posada en marxa d'una planificació estratègica cultural de gestió del patrimoni local, integrada al procés municipal d'Agenda 21 i que ha comptat amb la participació dels veïns i veïnes de Potries. Donar un reconeixement no sols a l'Ajuntament de Potries, sinó al conjunt del poble, dels veïns i de les veïnes, per tot un esforç que fa molts, molts anys que es ve fent, que es ve traduint i canalitzant a través de l'Ajuntament, però que també té el fruit en les aportacions individuals i comunitàries dels veïns i de les veïnes. Potries ha constituït al llarg dels segles un centre de producció ceràmica i un important nucli d'activitat terrissera. La defunció de l'últim terrisser en actiu, Àngel Domínguez, el 1987, va suposar el punt i final de l'activitat artesanal i el punt d'eixida a la recuperació del seu llegat. Que és un premi amb molts, molts anys de dedicació, a un museu que va obrir les seues portes per finalment en 2015, que no les ha tornat a tancar, que en 2018 va rebre el reconeixement com a museu oficial de la Generalitat i que no para, per exemple, aconseguint la Q de qualitat turística que tenen museus com el Thyssen o el Prado, i que no para amb els seus projectes com, per exemple, l'escola taller de ceràmica, les envernissadores, que ara mateixa, este mateix any, hem obert al poble de Potries. És tot un conjunt de projectes que pengen del propi museu i que no tenen altra finalitat que posar en valor la nostra identitat i la nostra cultura, que és un bé no sols social, sinó també econòmic, com nosaltres defensem. El museu conserva l'habitatge dels antics propietaris i els elements propis del procés de producció. També alberga una col·lecció de materials ceràmics procedents de diferents jaciments arqueològics que abasten des de la prehistòria fins a l'edat moderna, a més de produccions terrisseres contemporànies. Però, com bé ha dit el regidor Sergi Vidal, molts són els projectes culturals que naixen d'aquest museu, sent el més destacat l'escola taller Les Envernissadores. L'Ajuntament ha rehabilitat una casa al mateix carrer del CUP, adequant l'espai interior i exterior, equipant-lo amb torns, taules, laminadora i forn, entre altres eines. Això possibilita la realització de cursos dirigits a diversos públics, des de les persones interessades a descobrir un ofici tradicional per al públic general o escolar, fins als que opten per aprendre un ofici. I demà comença la pluja que s'instal·larà durant uns dies. Els termòmetres no varien massa. Les tres capitals de comarca comparteixen la mínima de 9 graus. De màxima, 16 per a Xàtiva, 11 per a Ontinyent i 12 per a Enguera. La mateixa situació es viurà a les comarques costaneres amb precipitacions prou quantioses a Gandia, que registrarà 11 de mínima i 15 de màxima. Les temperatures per a Dénia, 10 i 18 graus. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, contem amb aquesta lluminosa estampa de la copa d'un plataner ubicat a Canals, presa per Ernest Maíques. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.